El maig s'acomiadarà de Catalunya amb una nova tongada de tempestes de tarda. Ho vegem en aquest mapa el pròxim diumenge. Tindrem una jornada relativament estable, encara calorosa, tot i que podrien arribar algunes novetats de precipitació en punts de la meitat nord del país. Podem veure com el cel romandrà força assolellat durant la primera meitat de la jornada, amb alguns núvols alts que cada cop seran més abundants i també amb algunes boires marítimes que podien fer acte de presència cap a punts del Delta de l'Ebre o al litoral de Tarragona. Com comentàvem, a partir del migdia aniran creixent alguns núvols d'evolució en molts punts del Pirineu, Prepirineu, també cap al quadrant nord de Catalunya, i que ens podrien deixar una nova tongada de ruixats o xàfecs de tarda, en principi de caràcter feble o moderat, però localment podrien ser més intensos i anar acompanyats d'alguna tempesta i sense descartar alguna pedregada o calamarsada local, especialment cap a punts del Ripollès, d'Osona, punts també del Berguedà. Pel que fa a les temperatures, podem veure com pujaran una mica les màximes, especialment cap a punts de la costa central, sobretot a la ciutat de Barcelona, màximes que ja podrien fregar els 28 o fins i tot els 29 graus, i també pujarien un altre cop les màximes en punts del litoral de Tarragona, ja poden s'enfilar fins als 30 graus de màxima. La resta del territori sense grans canvis als termòmetres, encara amb un ambient força càlid i màximes que podrien superar els 32 o 33 graus en molts punts de l'interior. De cara al pròxim dilluns encetarem l'estiu meteorològic amb una jornada força similar al cap de setmana, jornada molt estable amb moltes estones de sol al matí, amb alguns núvols alts que serien una mica emblanquinat, i apareixerien alguns núvols d'evolució cap a punts del Pirineu i Prepirineu a partir del migdia. En aquest cas, les precipitacions quedarien més limitades cap a punts de muntanya, tot i que encara podien anar acompanyades d'algunes tempestes i algunes estones de precipitació més intenses. Tot això amb unes temperatures que començaran a baixar, especialment cap a punts de la costa i peritoral, i que ens deixarà un ambient una mica més suau i agradable. De cara a dimarts ens travessaria un front atlàntic que dispararia la inestabilitat arreu de Catalunya, especialment a la meitat nord del país, amb una nova tongada de ruixats que podem descarregar pràcticament des de primera hora del matí i fins a la nit. Afectarien sobretot punts del Pirineu, Prepirineu, també cap a les comarques de Girona i també cap al nord de Barcelona, amb alguns ruixats que podien ser molt intensos, fins i tot algunes estones de pluja d'intensitat torrencial i algunes tempestes violentes que podien anar acompanyades d'algunes calamarsades, pedregades o fins i tot ràfegues de vent molt intenses. Tot això amb aquest vent de tramuntana que ho farà de forma moderada o localment forta en punts de la Costa Brava, i vent de llevant que també serà moderat en punts de la costa central i sud, el que suposarà també una baixada notable de les temperatures que ens podria situar fins i tot una mica per sota de la mitjana climàtica. De cara a dimecres, bufaria el vent de mestral en punts del Delta de l'Ebre i el vent de tramuntana a la costa nord, el que suposaria configurar el fenomen del rebuf i tenir una jornada més fresqueta i amb més nuvolositat cap al quadrant nord-est del territori, fins i tot amb algunes pluges matinals cap a la costa de Barcelona. Tot això en temperatures que es mantindran força fresquetes en aquestes regions, com comentàvem, màximes que podrien quedar per sota els 25 graus, que contrastarien amb el temps més estable, amb més estones de sol i una mica més càlid cap a les comarques de Tarragona i de Lleida. Si voleu tots els detalls de la previsió meteorològica, podeu visitar la secció del temps del nacional.cat.